canvi, haurem d'esperar fins dijous per escoltar el nou tècnic de l'Atlètic Balears, Christian Ziege. Tant ell com el club han preferit que jugui primer el partit de la Copa Federació de demà contra el Badalona per fer la presentació oficial. De fet, avui Ziege ni tan sols s'ha acostat a l'entrenament de l'equip. Ha deixat llibertat absoluta a Javi Herreros perquè prepari el compromís de demà. El partit es disputarà a les 4 de l'hora baixa amb Malferit. Curiosament, el Badalona també serà el rival de l'Atlètic Balears diumenge a la Lliga, un partit que podreu seguir en directe per IB3. Però abans, demà, toca la Copa Federació. És una situació una mica estranya perquè en 4 setmanes m'apareix que no l'he enfrontat 3 vegades, però bé, un rival fort que hem vist que encaixa pocs gols, també en fa pocs, però que està només a 3 punts nostres a la taula, a la Lliga, i que serà difícil. Sí que és vera que hi ha vegades que se pot fer un llarga, una copa, però amb una plantilla àmplia com tenim, que tenim bastants jugadors i que podem rotar entre Lliga i Copa, jo crec que això fa la plantilla més competitiva.